Moltes gràcies. I el missatge. Moltes gràcies. Bon dia, amics. Soc la Núria Prades, l'autora de Tot una vida per recordar, el darrer premi Ramon Llull de les Lletres Catalanes. És per a mi una gran alegria i un goig poder-vos fer arribar aquesta lectura que ens explica la història de superació d'una noia de les Sophie Simons per arribar a ser animadora en un món en què l'animació encara estava en mans dels homes. M'agradaria molt que aquesta lectura, que això que jo sé fer, que és escriure i inventar històries, us arribés en aquests moments tan durs i tan difícils a tots els que teniu cura dels nostres malalts i us ajudés a descansar, a desconnectar, a passar una estona, doncs, distreta i distesa. Moltíssimes gràcies per la feina que feu. Estem amb vosaltres. Fins sempre. Pues moltíssimes gràcies, Núria Prades, per la teva dedicatòria i per el teu llibre. Amb aquesta diada, els nostres records són per tots aquells que no veuran més el Sant Jordi pels seus éssers estimats. Però també volia donar o oferir la nostra solidaritat a tots els gremis de llibreters, als gremis de floristes, escriptors, editors i productors de flors del Maresme, en aquesta diada agridolça per tots ells, força per tots.